Un altre gran científic mèdic oblidat és l'oftalmòleg Ignasi Barraquer i Barraquer, nascut a Barcelona l'any 1883. En canvi, la seva figura i la seva aportació a la ciència mèdica en el camp de l'oftalmologia és reconeguda a nivell mundial. La història del doctor Barraquer comença l'any 1917, quan després de diverses proves construeix l'erisífag, del grec facós, lent, i airesis, acció d'extraure, un aparell format per una ventosa adaptada a una bomba de buit que permet l'extracció del cristal·lí. Aquesta tècnica s'anomena facoèresi, també coneguda com l'operació o procediment o tècnica de Barraquer. Segons el mateix doctor Barraquer, consistia en adaptar a la superfície de la catarata una petita ventosa que fa presa d'ella i permet la seva mobilització, la separació del lligament de forma tan completa i suau que tan sols cal retirar l'instrument sense tracció ni força per a veure sortir senceres el cristal·lí i la seva càpsula amb gran facilitat. Sense la menor violència per l'ull no és necessària cap compressió ni l'entrada en l'ull de cap altre instrument. En un congrés internacional d'oftalmologia es discutia la tècnica tradicional d'introduir una pinça i la innovació que presentava el doctor Barraquer. En un moment donat va dir: «Senyors, comparin vostès la pinça de pressió del cristal·lí amb l'ungla d'un gat i la meva ventosa amb els llavis d'una dona bonica. Què preferirien sentir vostès a la seva galta?» A banda d'això, la seva obra més coneguda és la nova clínica Barraquer, que es va inaugurar el 1940. En aquesta clínica, el doctor Barraquer, a més de la tasca assistencial, va desenvolupar una extensa activitat docent. La clínica Barraquer va ser, possiblement, el primer intent seriós de crear un centre assistencial on poguessin gaudir d'una assistència d'idèntica qualitat als malalts rics i als malalts pobres.